Hola, què tal? Molt bon diumenge, cap de setmana amb temperatures més baixes, amb una calor més suau, amb més suavitat tèrmica i amb nuvolositat variable estones i fins i tot amb alguns ruixats de tarda vespre. Com començarem aquesta pròxima setmana? Doncs aquest dilluns puja les temperatures màximes, notarem que fa més calor, que el sol apreta una mica més, però no acabarà de fer net del tot la nuvolositat. Al matí esperem núvols baixos, especialment a la Baixa Garrotxa, Besalú, la Vall de Mieres, també les zones que baixen, els municipis que banyen el riu Fluvià, com Argelaguer, Tortellà, Montagut, Sant Joan les Fonts, a Beuda, Maià de Montcal, la Vall de Llémena i també a la Vall d'Hostoles. Matí amb núvols baixos, alguna boira en aquest sector, més sol cap a la Vall de Bianya i cap a Riu d'Aura. I dilluns a la tarda vespre, demà a la tarda vespre s'anirà carregant de nuvolositat, s'anirà tapant, cel entre variable i tapat, més tapat a mesura que avanci la tarda, no es descarten ruixats a últimes hores. No serien pluges molt importants, però sí ruixats en definitiva de curta durada. Temperatures mínimes sense canvis, les màximes en ascens. El mercuri s'infla una mica més fins als 30 graus a Besalú, 27 a Olot, 28 a la Vall de Bianya, 29 a Santa Pau. Calor estiuenca, sense excessos, però sí una mica més de calor. A la resta de comarques de Girona, matí amb núvols baixos a la Costa Brava i al prelitoral, força sol cap a l'interior i tarda amb creixement de nuvolades. Esperem ruixats i xàfecs de tarda a vespre a l'interior de la selva, des del prelitoral nord, passant pel nord-oest del Gironès. Pla de l'Estany també plourà a la tarda a vespre a l'interior muntanyós de l'Alt Empordà, a la Garrotxa i al Ripollès. No pas a la Cerdanya, si ho fa a Osona serà poca cosa, i tampoc a la mateixa línia de la costa. Temperatures mínimes sense canvis, les màximes tiren cap amunt, una mica més de calor a les hores centrals de la jornada. L'abans de pronòstic, no ens desempalleguem de les tempestes de tarda. De fet, dimarts n'hi haurà, a la tarda vespre, dimecres a l'Alta Garrotxa podrien ser fins i tot fortes, i a tots els municipis adjacents a aquesta zona. Baixaran les temperatures entre dimarts i dimecres perquè ens entra una zona d'aire una mica més fresc, no farà tanta calor. Dijous tornarien a pujar els termòmetres, però parlaríem de possibilitat de tempestes fortes de tarda, tant a l'Alta Garrotxa com a la Vall d'en Bas o a la Serra Transversal. Ho anirem actualitzant al llarg de les pròximes edicions. De moment, paraigua, plegable, a prop durant les tardes, ulleres de sol al matí migdia, perquè també tindrem una setmana de forces estones de sol, especialment durant la primera meitat del dia, i de temperatures amb oscil·lacions, però en tot cas no farà una calor molt forta de cara als pròxims dies. Res més, gràcies per deixar-nos-hi ser, una setmana més, bona setmana i fins demà.